Senyores i senyors, l'acte és a punt de començar. Els preguem que paguin els telèfons mòbils durant el transcurs de l'acte. Amb tots vostès, Anna Boadas, periodista i alumni de Comunicació Audiovisual de la Universitat Pompeu Fabra. Bon dia. Benvinguts, benvingudes. Bienvenidos, bienvenidas a todos y a todas. Bé, avui assistim a l'acte de la signatura del protocol institucional per impulsar la ciutadella del coneixement i la col·locació de la primera pedra del Mercat del Peix. Tenim per davant una hora per conèixer un projecte fascinant del qual vosaltres en sou protagonistes o heu vingut a ser-ho. I ens espera també una visita molt especial que vol ser l'origen d'una transformació de l'àmbit de la investigació a Barcelona, una transformació social i també urbana. Parlant de durades, per cert, aquest és conceptualment un acte fugaç, és un gest, un moviment instantani, podríem dir. Però tenim el convenciment que aquest traç fugisser viurà per sempre a la memòria col·lectiva. Avui us proposem, molta atenció, pintar sobre un llenç infinit i projectar una imatge a l'aire. Posar una primera pedra és com començar a edificar aquestes projeccions. Cada petit còdol, cada gest conjunt que dibuixem avui vol ser una contribució universal perquè delinea els principis d'un concepte fonamental per al futur de la humanitat, que és el benestar planetari. Sota aquesta noció, aquest projecte se significa com un punt neuràlgic a la ciutadella del coneixement per l'estudi, la recerca, la transferència i l'impacte social destinats a procurar el benestar del planeta en una accepció àmplia. Perquè el benestar planetari depèn essencialment del benestar dels éssers que l'habiten. Aquesta iniciativa habitarà precisament en un espai en transformació, els usos del qual han canviat al llarg dels anys. L'antic Mercat del Peix de Barcelona seguirà sent un indret d'intercanvi, però a partir d'avui mateix serà sobretot d'intercanvi de coneixement. Es tracta d'un indret històricament emblemàtic que avui us presentarem amb uns altres ulls, amb una altra mirada. I ho farem cedint la paraula a totes les persones que impulsen aquest projecte des de les seves respectives institucions i que estan avui representades a través de les diverses personalitats que han signat el protocol per a l'impuls de la ciutadella del coneixement. Donem pas a continuació al rector magnífic de la Universitat Pompeu Fabra, el senyor Oriol Amat. Bon dia a tothom, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable vicepresidenta segona del Parlament de Catalunya i presidenta en funcions, ministra de Ciència i Innovació, ministra d'Universitats, delegada del Govern a Catalunya, excel·lentíssima alcaldessa de Barcelona, honorable conseller de Recerca i Universitats, honorable conseller de Territori, honorable consellera de Justícia, presidenta del Consell Social de la UPF, magnífic rector de la Universitat de Barcelona, magnífic rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, presidenta del CSIC, president del BIST, Barcelona Institute of Science and Technology, director de la Fundació Pasqual Maragall, anteriors rectors de la UPF, diputats del Parlament de Catalunya, regidors de l'Ajuntament de Barcelona, membres de la comunitat UPF, amigues i amics. He hagut d'agafar aire per poder... Sí. Bé, fa poques setmanes a casa vam casar el primer fill i jo m'imaginava que organitzar el casament d'un fill doncs, era realment molt complexa i pensava que després d'allò ja tot el demés seria molt senzill. Però avui, que és un dia de joia per la UPF, el primer rector de la UPF, el doctor Enric Arguyol, ahir parlant per telèfon em deia que no ens podia acompanyar avui, però que ho seguiria per streaming, i em deia que amb tota la història de la universitat creia que era el dia que hi haurà una concentració més important d'autoritats, d'amics i d'amigues de la universitat. Per tant, és un dia de molta joia. Tot i que és un dia de molta joia, m'agradaria començar recordant una frase que va dir fa poques setmanes el secretari general de la ONU, el senyor Antonio Guterres, que va afirmar: "Estem en un moment de gran perill, el nostre món està arruïnat per la guerra,
colpejat pel caos climàtic, marcat per l'odi i avergonyit per la pobresa, la fam i la desigualtat. No es pot definir millor l'estat de malestar planetari en el que estem en aquests moments. Permetin-me donar només dues dades, una sobre la crisi climàtica i una altra sobre crisi social. Sobre crisi climàtica, recordem que, amb dades també de la ONU, cada dia desapareixen, s'extingeixen al voltant de 150 espècies d'animals o plantes. Cada dia 150 espècies. Si fem el càlcul, què significa això en un any, en 20 anys, doncs realment fa por. I una dada sobre crisi social. El 2% de la humanitat, té pràcticament més del 50% de la riquesa mundial. El 2%, el 50% de la riquesa. Si ens posem a la banda de la pobresa, quina riquesa tenen el 50% de la població més pobra? Quina riquesa tenen el 50% més pobre? No arriba a l'1,5%. Per tant, si parlem de crisi social, es posa de manifest que la humanitat sabem com crear riquesa, però no sabem o no volem repartir-la bé, aquesta riquesa. Són dades que dibuixen un panorama realment molt trist, desolador. Davant d'això, podíem agafar mirants al got i veure el mig buit, i de fet hi ha molta gent que creu que ja no hi ha res a fer, però si mirem el got i veiem la part mig plena, molts pensem que sí que estem a temps. L'acte que ens ocupa avui té molt a veure amb veure el got mig ple i què podem fer. L'acte, ho parlàvem amb les autoritats que ens acompanyen avui, és un acte que posa de manifest que si volem, podem sumar i quan sumem, multipliquem. El món universitari pot posar molt de la seva banda amb aquesta crisi climàtica, social, de malestar planetari, el que deia. Podem posar molt. I què és el que podem posar? Coneixement. Coneixement vol dir recerca, vol dir transmissió d'aquest coneixement a la societat i també transferència tant a la societat com també als estudiants que fan els diferents programes. I precisament l'acte que fem avui de la primera pedra d'aquest conjunt d'edificis, que en diem el Mercat del Peix, haurem de veure si el nom seguirà o no, perquè quan ho expliques pel món, sobretot el món anglosaxó, els xinesos, doncs el Mercat del Peix, la pronunciació és complexa, però de moment seguim amb aquest nom. Aquesta és una iniciativa que pretén esdevenir un pol, un hub de recerca i innovació en benestar planetari. Benestar planetari vol dir benestar del planeta, però també vol dir benestar de les organitzacions, de les persones, dels territoris, dels països, i la recerca la veiem interdisciplinària i, per tant, que inclou àrees de coneixement com la medicina, la biologia, però també la sociologia, la política, el dret, l'economia, etcètera, etcètera. Aquest acte també posa de manifest que aquesta iniciativa és una iniciativa no solament interdisciplinària en quant a l'objectiu de recerca, sinó també una iniciativa de cooperació de pràcticament totes les institucions. Estem molt contents també que tenim amb nosaltres a dues universitats, l'Autònoma, la Universitat de Barcelona. Esperem que en el futur s'hi vagin incorporant també universitats també europees. Bé, per tant, un dia de molta satisfacció. La Pompeu Fabra, en aquest conjunt d'edificis, en l'edifici de la Pompeu, hi ubicarà el futur, que de fet ja està en marxa, l'Institut de Recerca i Innovació per al Benestar Planetari. Bé, per acabar, voldria fer uns agraïments, per descomptat, a totes les entitats, institucions, els socis, col·laboradors del projecte presents avui, i també un agraïment molt especial a la comunitat UPF i a la comunitat universitària àmplia, de les altres universitats també, un agraïment molt especial a l'anterior rector Casals, impulsor del projecte, i també un agraïment molt especial, i esmento ara en Francesc Subirada, que és la persona que coordina aquest projecte dins de la UPF, esmentant-lo amb ell, crec que la voluntat és esmentar a totes les persones que estan treballant per fer realitat aquest projecte, que han treballat fins ara, però que seguiran treballant durant tots aquests anys. En definitiva, amb la frase que recordava del secretari general de l'ONU, Antonio Guterres, estem davant d'una situació crítica,
però al mateix temps tenim una gran oportunitat per demostrar les enormes capacitats que tenim per mobilitzar recursos quan ens posem a sumar. Com he dit abans, quan sumem, multipliquem. Ens ho devem a nosaltres mateixos, a les futures generacions i a totes les espècies del planeta que compartim. En definitiva, volem passar del malestar planetari al benestar planetari. Moltes gràcies. Bé, el mercat del peix, dèiem, és un espai orientat a la recerca, però també a la participació i a la ciència ciutadana. En aquest diàleg amb la societat, totes les disciplines hi estan convidades i, òbviament, la intersecció entre ciència, tecnologia, cultura i arts, doncs arts en general, òbviament, vol ser un element distintiu. De fet, el vídeo que acabeu de veure, així com dos més que es veuran al llarg d'aquest projecte que avui es presenta, són una molt bona mostra d'això. Presenten la creació efímera de l'artista en residència de la Universitat Pompeu Fabra, Martín Bonadeo, en la seva col·laboració amb el fotògraf Xavi Bou, al mateix recinte del Mercat del Peix. Un treball que representa l'entrellaçat successiu de la cadena d'ADN, com heu pogut veure, associat a la dualitat de diversos conceptes que de vegades prenem no com a axiomes científics, sinó gairebé personals. I precisament en aquest espai de ciència i de cultura s'articula el moviment del qual us parlàvem fa una estona. A continuació, la il·lustríssima senyora Janet Sanz, segona tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Barcelona i directora de l'àrea d'Ecologia, Urbanisme, Infraestructures i Mobilitat, ens explicarà una mica més en què consisteix aquest projecte de la Ciutadella del Coneixement i quina és aquesta articulació de la qual parlem. Endavant. Molt bon dia a totes i a tots, a totes benvolgudes, totes les autoritats, amics i amigues. La veritat és que com a exalumna d'aquesta universitat em fa una especial il·lusió estar en aquest auditori de nou. És com tornar a casa i com tornar a estar entre amics i amigues. I no només sentim il·lusió, també jo crec que sentim totes i tots aquest orgull de poder presentar un projecte de compromís amb la recerca i un projecte de compromís amb la investigació científica, no? Que dona precisament aquesta perspectiva, aquest objectiu de present i de futur per la ciutat i per al país. I per això jo vull, de forma sintètica, perquè doncs, crec que moltes ja coneixeu aquest projecte, però sí que situar-lo, no? Totes les actuacions en aquest pla, en aquest objectiu, amb aquesta estratègia general que és la Ciutadella del Coneixement, no? I sobretot també de com hem arribat fins aquí. Per tant, una de les primeres qüestions que volem, no? que volem explicar seria què és el que volem, no? amb aquest projecte de la Ciutadella del Coneixement. I el que volem és molt simple. El que volem és precisament doncs, que la Ciutadella torni a respirar ciència. I el que volem és que torni a ser un referent pel món científic, tant a la nostra ciutat, a Barcelona, com també a nivell europeu. Però també és important per saber què volem i com fer-ho, saber també d'on venim, no? Crec que aquesta és una de les qüestions importantíssimes. I per això jo crec que com a ciutat és important remarcar, jo recordo, no? perfectament com el 2016 un grup de persones, que moltes d'elles estan aquí presents, ens van venir a buscar, no? a la ciutat de Barcelona i ens van dir heu de recuperar aquell desig, aquell somni, no? de la ciutat que fa més de 100 anys Barcelona amb la Mancomunitat van transformar una ciutadella militar i la van convertir en un parc obert a la ciutadania. I s'hi va obrir el primer museu de la ciutat de Barcelona. No? Per tant, hem de recuperar aquella vocació de ciència, aquella vocació de coneixement.
I vull recordar, en aquest sentit, una de les persones que malauradament no pot ser aquí avui perquè no està entre nosaltres, que és el Jordi Carrió, una de les persones que precisament va treballar moltíssim ja des d'aquell moment per fer possible, no?, aquest projecte i del que estic segura que avui estaria molt orgullós. I una de les coses que deia el Jordi Carrió en algun dels articles, tants d'ells que va escriure en diferents diaris, era precisament fer una cita a Maria Aurèlia Capmany, i crec que avui té molt a veure, no?, i té molt de sentit. Deia: la política és l'exercici responsable del civisme, és l'activitat incessant de sol a sol, per tal de que la pròpia ciutat sigui el lloc més habitable de la Terra. Per tant, aquell desig, aquella responsabilitat cívica, avui es fa realitat entre totes les institucions que avui són presents, i farem, per tant, de la Ciutadella un dels llocs més habitables de la nostra ciutat i des d'on fer també més salut i més habitabilitat per tot el món i per tota la Terra. I com ho farem, això? Perquè aquest és el desig, però s'ha d'aterrar. Doncs tenim una estratègia. I aquesta estratègia, clarament, el que planteja és que hem de posar tots els instruments, totes les eines, i en aquest cas l'urbanisme és una d'aquelles que fa possible que, no, que aquestes idees passin a ser tangibles, a ser reals. Per tant, posem l'urbanisme al servei de la ciència, al servei del coneixement, al servei de les oportunitats. I això ho fem amb una estratègia global, no? I concretament amb un pla director. Amb un pla director que permeti recollir totes aquestes actuacions pressupostades, amb un calendari on cada institució i cada administració té clar què ha de fer. Com obrim el parc, com fem que el verd sigui millor, no? Aquestes són alguns dels objectius que tractem en aquest pla director, perquè el que volem és precisament obrir el parc a la ciutat, fer una ciutadella més verda, més ciutadana, que regeneri també, per exemple, tots els espais existents per adaptar-nos també als nous usos, i que activi nous espais també per facilitar i incentivar l'arribada de nous projectes. I això ho fem amb projectes concrets, no? Perquè ja estan, alguns d'ells ja estan caminant, molts d'altres els anirem coneixent també en els propers mesos i propers anys, però sí que hi ha alguns que són bastant rellevants, no? Ho comencem a fer amb projectes que suposen aquesta col·laboració, aquesta priorització que hem fet totes les institucions, que impliquen un pressupost al voltant dels 200 milions d'euros que es desenvoluparan els propers anys i que ens permetran precisament, per exemple, que fins a 2.000 investigadors puguin aterrar a la ciutat i, per tant, en tot aquest entorn. Estem parlant del mercat del peix, evidentment, després també s'explicarà amb més detall. Parlem també del pol de biociència del CSIC, el solar, on fins ara, no, hi ha el parc mòbil de l'Estat. També parlem de tota la consolidació patrimonial, no, del que són el Museu Martorell, l'Hivernacle, l'Umbracle, el Castell dels Tres Dragons, no, totes unes actuacions que permeten precisament consolidar el patrimoni i vincular-lo també amb aquest objectiu d'obrir la ciència a la ciutadania, pensant el parc precisament amb aquest objectiu. Però no només, també la Biblioteca Central Urbana, també el Pla Estratègic del Zoo, que és un altre dels equipaments que ja està en aquest àmbit i que també té molt a veure amb tot això. I com us deia, tot això té calendaris, no? Té, bueno, aquí tenim, no, totes les àrees que estan implicades en aquests projectes, però tot això té un calendari ja concret, que fa que tot això es vagi aterrant, no? I que per tant ja no sigui un desig, sinó sigui aquesta realitat. Per tant, tenim aquests projectes estratègics que s'aniran desenvolupant entre el 2021 i el 2026 i, per tant, també tota una sèrie de millores que es desenvoluparan en el propi parc, que ja concretarem també properament i hi donarem molts més detalls. I, per tant, per acabar, jo sí que voldria també agrair, no, el treball de tots els agents, d'aquesta col·laboració que hem fet entre totes les administracions per fer possible aquest projecte, no? Perquè a vegades els projectes són complexos, però quan hi ha voluntat i totes i tots volem, els projectes es converteixen en realitat. I, per tant, moltíssimes gràcies. Avui posem aquesta primera pedra del Mercat del Peix, però també de la Ciutadella del Coneixement. Gràcies a tothom. Moltíssimes gràcies. Bé, la Ciutadella del Coneixement és efectivament un projecte transformador per la ciutat de Barcelona i des de la Universitat Pompeu Fabra, el senyor Francesc Subirada, director de la iniciativa UPF per la Ciutadella del Coneixement, ens explica tot seguits alguns detalls més.
convidats, benvolguts tots. Avui és un dia de joia i agraïment per les més de 200 persones que portem treballant més de 4 anys amb el projecte del Mercat del Peix. És un dia de joia perquè finalment arribem a l'acte oficial de la primera pedra i perquè al final podrem passar de les idees, dels plànols, dels plans funcionals, dels plans directors, a la realitat, a la materialitat de la construcció. I és un dia d'agraïment, agraïment a totes les institucions aquí presents que han cregut en el projecte i han arribat als consensos necessaris, gran paraula, la paraula consens, per a ser avui aquí. Agraïment primer a les tres administracions, a l'Ajuntament de Barcelona, a la Generalitat de Catalunya i al Govern d'Espanya, pel seu suport i el seu compromís. Un projecte realment transformador com aquest és impossible sense la col·laboració de les tres administracions. I agraïment als socis del projecte. Primer, agraïment al BIST, que construirà un nou edifici de recerca i innovació en biomedicina i acollirà total o parcialment a 4 dels seus centres, a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, a l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, al Centre de Regulació Genòmica i a l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia. I deixi'm aquí fer un agraïment especial a una persona, no a una institució. Jo sé que a ell no li agradarà, però jo crec que és just i necessari. Voldria fer un agraïment especial al professor, al mestre Andreu Mascolell, un dels pares d'aquesta universitat, una persona que sense ell ni aquest ni molts altres projectes d'aquest país relacionats amb el coneixement haguessin estat possibles. Ho sento, Andreu, ho sento. Bé, agraïment al FESIC, també, que construirà un nou edifici per allotjar l'Institut de Biologia Evolutiva, un institut que sabeu que és el resultat de l'acord entre l'UPF i el propi FESIC i que es dedica a fer recerca i innovació en biodiversitat. Agraïment també a la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Fundació Pasqual Maragall, que aportaran a les seves capacitats a que aquest gran projecte de col·laboració interinstitucional sigui una realitat. Agraïment a BCM, Barcelona Serveis Municipals, que construirà un nou hub de serveis de mobilitat i contribuirà a la millora de la mobilitat d'aquesta part de la ciutat de Barcelona. Agraïment a l'Incasòl, que construirà per a l'UPF l'edifici del benestar planetari i se n'encarregarà també de la urbanització de l'entorn. I finalment, per suposat, agraïment a l'UPF, que va tenir la visió de dedicar aquest preuat espai a atraure els millors socis possibles per a donar forma a tots plegats al que serà un dels nodes de coneixement rellevants, almenys, del sud d'Europa. Bé, aquest projecte té el nom de Mercat del Peix i molts us preguntareu per què té aquest nom. El nom el deu a que durant moltes dècades, fins a l'any 74-75, a l'espai on construirem aquests edificis va estar-hi el mercat central del peix de la ciutat. I com ha esmentat abans la segona tinenta d'alcaldia, tot això no ve d'abans d'ahir, tot això probablement ve dels nostres avantpassats, que hi ha l'exposició universal del 88, vam parlar de ciència, d'art, de coneixement, d'indústria, etc. I justament al mateix espai que actuarem nosaltres hi havia un clar precursor tecnològic. Justament allà hi havia la galeria de màquines de vapor de l'exposició, any 1888. Bé, i què hi farem en aquest espai? En aquest espai construirem tres edificis. El primer edifici és l'edifici del BIST. Això és primícia. A l'edifici del BIST, de 24.700 metres quadrats, centrat en recerca i innovació en biomedicina, especialment en medicina de precisió.
i desenvoluparem noves eines de diagnòstic i teràpies innovadores i ajudarem a trobar respostes al tractament i curació de malalties d'alta prevalença i a reptes socials com l'envelliment saludable. El segon edifici serà el de l'IBE, de 6.500 metres quadrats, centrat en recerca i innovació en biodiversitat, on seguirem investigant en entendre els mecanismes evolutius que generen la biodiversitat i seguirem promovent la seva conservació. I el tercer edifici serà el de la UPF, de 7.300 metres quadrats, centrat en recerca i innovació en benestar planetari. Com ha comentat ja el nostre rector, és important la definició, almenys la nostra, compartir-la. Nosaltres entenem el benestar planetari com un objectiu que ha de ser necessàriament col·lectiu i global i que està basat en l'evidència que l'ésser humà, la societat i el planeta estan fortament interconnectats. En aquest espai estem estructurant ja, com ha dit el rector, un nou Institut de Recerca i Innovació en Benestar Planetari que volem que sigui interinstitucional i on definirem projectes interdisciplinaris centrats en l'impacte i que ajudin a resoldre els reptes actuals relacionats amb la salut i el benestar d'individus, societats i planeta. Sota aquests tres edificis hi hauran dues plantes soterrànies. La planta menys 1 acollirà serveis comuns, la planta menys 2 acollirà el hub de mobilitat que construirà BSM. En total estem parlant d'uns 46.000 metres quadrats construïts que acolliran uns 1.200 professionals quan estiguem a ple rendiment i d'una inversió aproximada prevista, hores d'ara, de 104 milions d'euros. La nova àrea de recerca i innovació del mercat del peix també vol ser un pont físic i funcional entre dos campus d'aquesta universitat. Entre el campus Ciutadella, centrat en les humanitats i les ciències socials, i el campus Mar, centrat en les ciències de la vida i de la salut. I vol ser també un complement de les ja excel·lents capacitats de la zona, aquí representades. Serem una peça més de l'ecosistema actual i un projecte de referència, com acaba d'explicar la segona tinenta d'alcaldia, per a la Ciutadella del Coneixement. Volem ajudar també, i permeteu que ho digui, a que la ciutat i el país siguin una mica més una ciutat i un país de coneixement. Probablement la millor forma, si no l'única, de ser competitius i poder assegurar la qualitat de vida adequada als nostres ciutadans. Sabem que sols no canviarem el món, però volem posar el nostre gra de sorra en aquest esforç de millora del benestar de persones, societats i planeta, que necessàriament ha de ser global. Acabo. He començat dient que els que hem treballat durant els darrers més de 4 anys en el projecte estem contents i agraïts, i és així, així és. Ara bé, almenys alguns no podem dir que estem del tot satisfets. Hem fet un primer pas decisiu, hem aconseguit arribar als objectius fixats amb qualitat i eficàcia, però no hem estat prou eficients. No hem estat prou eficients. Deixi-m'ho dir d'una altra forma. Hem fet les coses bé, però no a la velocitat adequada. No a la velocitat necessària. Tothom entén que quan una persona en estat crític arriba a un hospital, cada segon compta. Ara bé, en un projecte com el que ens ocupa, i amb molts altres d'aquestes característiques, potser no compta cada segon, potser no compta cada minut, però creieu-me, cada hora compta. L'èxit d'aquest projecte no serà només poder inaugurar algun dia aquest complex de recerca i innovació, que durarà feina més de 1.200 professionals, l'èxit serà fer-ho en el menor temps possible. L'èxit serà fer-ho a temps per aportar les nostres capacitats a donar solucions als ingents i urgents problemes de salut individual, social i planetària que la nostra generació té que afrontar. Espero que ens puguem tornar a veure tots aquí, en només de 3 anys i que al gener del 2026 puguem dir que el projecte del Mercat del Peix ja és una realitat. Moltes gràcies.
Bé, comencem a continuació els parlaments a càrrec de totes les institucions implicades en el projecte que avui presentem. Tot seguit, escoltem el senyor Arcadi Navarro, director de la Fundació Pasqual Maragall. Endavant. Bon dia. Procuraré fer bon ús dels meus 3/4 d'hora. Autoritats, amics, col·legues, jo m'afegeixo amb entusiasme als agraïments que s'han expressat i als que s'expressaran. I haig de mencionar que no seríem aquí avui sense la visió original d'en Jordi Carrió, la visió els darrers anys en el, respecte al mercat del peix del rector Casals, l'autoritat moral de l'Andreu Mascolell i del Jordi Camí, i sense la persistència d'en Francesc Subirada i els darrers anys d'en Jaume Badia. A tots ells, gràcies singularitzades. Però no faria servei ni a la institució que represento, la Fundació Pasqual Maragall, ni al propi mercat del peix, bressol de la Ciutadella del Coneixement, si em limités a reiterar agraïments i no expliqués una idea que crec que és important. I aquesta idea és la paradoxa que vivim i com el mercat del peix ens ajuda a entendre aquesta paradoxa. M'explico. Vivim una contradicció des de fa anys. La vivim amb naturalitat, amb una certa indiferència, com si no fos real. I és tan extraordinària, de fet, tan insòlita que ni ens n'adonem d'aquesta contradicció. La paradoxa és la nostra barreja entre el plany i l'orgull. D'una banda, els investigadors i els gestors ens planem amb raó d'una crònica manca d'inversió i d'un excés de burocràcia. Oi que sí, president, ministres, rectors, directors, presidenta, consellers, que ens queixem? I oi que sí que tenim raó? Però d'altra banda, les mateixes persones, exactament les mateixes persones, no ens cansem de pregonar l'excel·lència del nostre sistema de recerca i d'innovació. De fet, hi ha dades que indiquen que les darreres dues dècades han estat una edat d'or de la ciència a Catalunya i a Espanya. I per tant, podem parlar amb vergonya de l'endèmica manca de recursos? Sí. Podem parlar amb ràbia de la burocràcia que ens dificulta gastar els pocs diners que tenim? I tant que sí. Però havent parlat de tot això, també hem de meravellar-nos amb un orgull dissonant, paradoxal, dels nostres resultats. Les nostres universitats destaquen en el panorama internacional aquí, primera fila, en tenim 3 de les més pregones. Els nostres centres de recerca, entre els quals hi ha modestament el de la nostra fundació, atreuen talent d'arreu. I la captació de recursos i la producció científica de tots plegats és de primer ordre. Com s'explica aquesta paradoxa? Com s'explica aquesta contradicció? Doncs perquè malgrat el molt que queda per fer, malgrat tot el que queda per invertir i per modernitzar, a voltes, les administracions posen les llums llargues i s'alineen. Totes les administracions s'alineen. Totes. I en aquesta alineació inclouen agents privats, en aquest cas el BIST i la Fundació Pasqual Maragall, fundacions, però no només. I tots plegats emprenem iniciatives trencadores, transformadores, i les executem amb cura. A casa nostra, d'aquests exemples d'iniciatives transformadores, en tenim moltes. Tenim ICREA, tenim el Centre Cerca, tenim el BCG. No acabaríem. Però moltes d'aquestes iniciatives, permetin-me remarcar, es van vestir o es van consolidar sempre amb les llums llargues, sempre pensant en el futur, quan en Pasqual Maragall ocupava càrrecs de molta rellevància. En aquestes iniciatives, que són iniciatives que sumen les forces de tothom, que són iniciatives que generen massa crítica, que són iniciatives que apropen la societat per l'esdevenidor, aquesta iniciativa s'hi suma avui al projecte del Mercat del Peix. Per tant, deixeu-me que us doni les gràcies a tots i que us feliciti en nom de les generacions futures per haver-ho fet possible. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. És el torn ara del senyor Andreu Mascolell, economista i catedràtic de la UPF, que parlarà com a president del Barcelona Institute of Science and Technology, BIST. Endavant. Bon dia, autoritats, col·legues, amigues i amics. El Barcelona Institute of Science and Technology, BIST, és una institució, jurídicament una fundació, de cooperació científica entre 7 centres públics capdavanters en la pràctica de la recerca de frontera.
el Centre de Revolució Genòmica, l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya, l'Institut Català d'Investigació Química, l'Institut Català de Nanociències i Nanotecnologia, l'Institut de Ciències Botòniques, l'Institut de Física d'Altes Energies i l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. La raó que avui siguem aquí és que entre les nostres iniciatives molt variades hi ha la promoció d'un edifici de recerca, de fet el més gran, en el Mercat del Peix. Un edifici que ha de ser, que volem que sigui, un hub multidisciplinar sobre medicina de precisió. Es constituirà a partir de grups de recerca de diversos dels nostres centres i esperem, i això és crucial, moltes sinergies internes i moltes sinergies amb l'entorn. Un tret característic que voldria remarcar és que som una institució públic-privada. Com a tal, representem en el gran projecte del Mercat del Peix la contribució d'una vessant de la promoció de la recerca d'importància creixent en el món. Mancaria alguna cosa si no hi fos present. Per la banda pública, el BIS no existiria sense la iniciativa de la Generalitat, que és la institució fundadora dels nostres 7 centres i membres del nostre patronat. El BIS també s'ha beneficiat del suport de l'Ajuntament de Barcelona, del Govern d'Espanya i de la Comissió Europea. Per la banda privada, voldria expressar el nostre reconeixement pel suport genèric que hem rebut de les fundacions privades que són membres del nostre patronat, la Fundació Banc de Sabadell, la Fundació Catalunya La Pedrera i la Fundació d'Empresaris FEMCAT. També hem sigut beneficiaris de la generositat de la Fundació Cèlex, de la Fundació La Caixa, de la Fundació Bosch Aymerich i de la Fundació Ribes Ariquistain. Pel que fa a contribucions específiques per al projecte del Mercat del Peix, n'hem rebut de la Generalitat, de l'Ajuntament de Barcelona, del Govern d'Espanya, de la Fundació de la Caixa i d'un llegat de la família Recolons per la recerca contra el càncer. A tots els vull transmetre el nostre agraïment en un dia com el d'avui. I també els vull transmetre la convicció que en el futur i en referència al projecte que avui ens convoca, tots, privats i públics, els que ara hi som i els que puguin venir, ens sentirem orgullosos d'haver-ne sigut part des dels seus primers moments. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Un altre actor clau en aquest procés, en aquest projecte, és el Consell Superior d'Investigacions Científiques, el CSIC. Presentem a continuació la seva presidenta, la senyora Eloisa del Pino Matute. Endavant. Queridos amigos y amigas, autoridades, el CSIC está muy feliz de que haya llegado por fin este día. El nuevo plan estratégico del CSIC tiene dos objetivos fundamentales, entre otros, que son los de contribuir al desarrollo científico, social y económico de nuestro país, de España y también de Cataluña. Y para nosotros este proyecto es fundamental, es un elemento fundamental, ¿no? El CSIC no quiere ser un fin en sí mismo, sino que quiere conseguir el desarrollo, como decía, económico, científico y social de España y de Cataluña. Este proyecto es fundamental en ese sentido porque va a contribuir a lograr nuestros objetivos estratégicos de tres maneras. Uno es el de mejorar, o una es la de mejorar el rendimiento científico del CSIC y de nuestro país, que lleva mucho tiempo aquí y en Cataluña. Hemos celebrado recientemente los 80 años del CSIC en Cataluña. Llegamos en un momento de oscuridad en el año 42, pero desde entonces nuestra intención siempre ha sido la de aportar luz. Tenemos 1.600 trabajadores en esta comunidad autónoma. Tenemos un presupuesto de más de 500 millones de euros. Aportamos 3.000 artículos científicos, muchos de ellos de primer nivel. Tenemos 21 institutos de investigación, 6 de ellos con la distinción SOMA de Severo Ochoa, la máxima distinción y reconocimiento científico que podemos obtener en nuestro país. Pero también tenemos cada año, por ejemplo, el año pasado creamos 2 empresas de base tecnológica, 30 patentes, etcétera. También hacemos una contribución en ese sentido. No queremos, yo siempre hablo de la tragedia de la autocomplacencia.
No queremos quedarnos ahí y por eso queremos contribuir y queremos formar parte y ser un elemento central en este proyecto del mercado del pez y de la ciudadela del conocimiento. Una segunda contribución que queremos hacer es efectivamente ser relevantes desde un punto de vista científico y social. Queremos convertirnos en un polo de atracción científica en el sur de Europa y queremos tener algo que decir en ciencias de la vida, en biomedicina y ciencias del conocimiento. Y después, nuestro objetivo también tiene que ver con las personas que habitan la ciudad. Nosotros sabemos que las grandes infraestructuras científicas y culturales regeneran la ciudad, ¿no? Crean espacios en los que las personas pueden convivir de mejor manera y queremos contribuir también al fortalecimiento de la ciudad de Barcelona. Quiero agradecer a mi equipo del CSIC que ha trabajado por este proyecto del mercado del PACE y que creo que es a la vez, o en partes, en proporciones iguales, eficiente, convincente y persistente. Han trabajado mucho a lo largo de este tiempo y desde luego a las tres administraciones que están aquí. En particular, quiero agradecer a Eugenia, la delegada del Gobierno, al Ministerio de Política Territorial, al Ministerio de Universidades y a nuestro Ministerio, al Ministerio de Ciencia e Innovación, por el apoyo que hemos recibido en este proceso. Muchas gracias. Moltes gràcies. Bé, aquest projecte tampoc seria possible sense la col·laboració de la Universitat de Barcelona i la Universitat Autònoma de Barcelona, que també s'han adherit a la iniciativa. Per això, a continuació, el senyor Javier Lafuente, rector magnífic de la Universitat Autònoma de Barcelona, ens dirigirà unes paraules. Endavant. Bon dia, autoritats, senyores i senyors, amigues i amics. És un plaer per a mi participar en aquest acte on s'inicia un procés de col·laboració interinstitucional. Un exemple a seguir, on diferents institucions col·laboren per afrontar els reptes del futur. A més, en aquest projecte es posa el ciutadà com a element central dels problemes i també, com no, de les solucions que afronta el nostre planeta. No hem de col·locar el coneixement com un objectiu per si sol, sinó com un mitjà per poder transformar la nostra societat, introduint criteris de sostenibilitat, de benestar, tots els que s'han anat mencionant, però sempre hem de mirar molt més lluny, hem de mirar cap al futur i no, ara perdoneu-me, el paper, el publicar o el quantificar. Crec que l'objectiu del coneixement és per poder millorar els nostres conciutadans i la nostra societat. Per assolir aquests objectius planetaris, no hem de treballar d'una forma aïllada en cadascú dels camps d'estudi, sinó que hem de treballar d'una forma transversal, mirant els reptes que té el nostre món, com problemes complexes on en diferents disciplines puguin aportar, anem a dir, els grans errors de sorra, que puguin, d'una forma conjunta, resoldre o buscar resoldre aquests problemes i buscar aquest benestar planetari que era el repte que el rector ens ha dit en el primer pas i el Francesc Subirà. Per finalitzar, vull fer palès que aquesta estratègia on participen 10 institucions ha de ser el camí a seguir per afrontar els reptes importants en el futur. Moltes gràcies, amics i amigues. Moltes gràcies. I continuem amb el senyor Joan Guàrdia, rector magnífic de la Universitat de Barcelona. Endavant. Sí, passi per aquí, per les escales. Per aquestes escales. Gràcies. Endavant. Gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Com sempre és un plaer estar aquest matí en aquest acte tan important per la Universitat de Barcelona i pel sistema de recerca universitari del nostre país i de Barcelona. Gràcies, rector, per estalviar-me la llista d'autoritats, perquè seria incapaç de recordar-les totes, i també molt em temo, rector, que el nom no té remei. I els explico perquè fa escassos dies parlava del mercat del peix a casa i la meva mare és una dona ja molt gran, barcelonina de tota la vida, i el nom sabia perfectament de què parlava, on ens referíem i de l'espai que ocupava.
opto a dir-los la dificultat que hi ha quan intentes explicar-li a algú de fora el nom i si encara és pitjor si ho tradueixes a l'anglès, perquè la cara de perplexitat és enorme. Nosaltres ens sentim compromesos amb una idea molt senzilla, que és la de sistema de recerca i universitats. Nosaltres, com a institució antiga, sabem perfectament com es dibuixa el futur. I el dibuix del futur passa fonamentalment perquè, més enllà de les presses que són comprensibles del doctor Subirada, que comparteixo, avui no només posem una pedra en sentit físic, sinó que posem una pedra de compromís interinstitucional i de compromís de futur. No hi ha altra forma de construir coneixement si no és a partir de l'acord, del consens i del treball col·laboratiu. En aquest escenari, la Universitat de Barcelona se sent acollida i còmoda i a gust, perquè creiem fermament que aquesta és la forma de construir futur. De fet, estem convençuts que estem vivint un moment estratègicament fonamental per a la definició del futur amb ciència i coneixement. Catalunya i Barcelona esdevindrà un pol fonamental, ja ho és, però encara ho serà més. No només per la projecció de projectes estratègicament rellevants com el del mercat del peix, sinó perquè la configuració de la ciutat i del país, paulatinament, s'acostarà a un teixit de recerca i de ciència fonamental. Pensin només en un futur en el que, a més del que ja som, sincrotró, supercomputing, ALBA, Parc Científic de Barcelona, a més d'això, que ja som, imaginin-se un futur amb el mercat del peix funcionant al ple rendiment i a prop el desenvolupament del campus Diagonal o d'altres estratègies que puguem treballar en l'àmbit sanitari. La responsabilitat que avui assumim és enorme, que és la de conduir aquest projecte amb cura, atenció, amb tenacitat, amb rigor i amb compromís. I aquest escenari, la Universitat de Barcelona, se sent còmoda, a gust i ben acompanyada. De manera que moltes gràcies a totes i a tots per crear aquest espai. Són moltes les institucions que avui són aquí que donen suport al projecte. De fet, ja ho esteu veient. Una d'elles, sense cap mena de dubte, és l'Ajuntament de Barcelona. Atenem a continuació el discurs de l'excel·lentíssima senyora Ada Colau, alcaldessa de la ciutat de Barcelona. Endavant. Moltíssimes gràcies, rector magnífic, per acollir-nos, per citar totes les autoritats, jo també m'hi sumo. Moltíssimes gràcies. Quina il·lusió realment estar avui aquí. I ara ho recordàvem, no? Ho recordàvem l'anterior rector, en Jaume Casals. Va ser el 2019 que vam fer aquesta primera signatura, no? Impulsada per la UPF i per l'Ajuntament, en plena convicció, en plena sintonia, amb temps molt convulsos, on semblava que era difícil fer coses, però no vam tenir cap dubte que aquest projecte havia de tirar endavant, no? I era, per suposat, també, com s'ha dit, l'Andreu Mascollell, imprescindible de l'ecosistema científic i també d'aquest projecte. I deixeu-me recordar també que hi era el Joan Subirats, avui ministre, llavors tinent d'alcaldia de Cultura, Educació i Ciència. I també, doncs, crec que els que estàvem allà presents, no?, que vam sumar també a la Conselleria d'Empresa en aquell moment de la Generalitat, però era un acte molt més petit que aquest, però amb tota l'ambició i amb tota la visió, no?, que avui també s'està traslladant. Doncs quina alegria d'aquell moment, i que els temps convulsos han seguit sent convulsos, però no ens hem aturat. És veritat que potser hauríem d'anar més ràpid, com abans es deia, però la qüestió és que no ens hem aturat i avui
celebrem que comencem l'inici de les obres del Mercat del Peix, que això suposa, com s'ha dit, 3 edificis nous, 45.000 metres quadrats, 1.200 investigadors i, a més, no en un àmbit qualsevol, sinó en àmbits clau, com poden ser biomedicina, biodiversitat, benestar planetari. Per tant, a l'àmbit del futur, que és el que ens interessa. I a més hem de dir també que això és només el principi, que no és un projecte aïllat, que hem de sumar la recuperació dels equipaments i patrimoni del parc, l'hivernacle, que ja està en marxa, el Museu Martorell, Tres Dragons, el nou centre del CSIC, la nova biblioteca a l'Estació de França, la reorientació del zoo. En definitiva, una iniciativa científica, cultural i urbanística que transformarà el parc, el seu entorn, en un node de coneixement i recerca de referència al sud d'Europa. Estem parlant d'uns 2.000 recercadors i de 200 milions d'euros d'inversió. I que, a més, se suma també, no és només el parc, o sigui, no és només el projecte del Mercat del Peix, no és només el parc, sinó que és un ecosistema científic i d'innovació que ve de lluny, on tenim centres tant de referència com pot ser el Parc de Recerca Biomèdica, el Supercomputing Center, projectes que estan també en marxa en altres punts de la ciutat, com el Caixa Research Institute, i, evidentment, la tasca generalitzada i quotidiana d'aquest magnífic ecosistema de centres de recerca d'universitats que avui esteu aquí presents. Aquest Ajuntament crec que es pot dir que li ha donat un impuls determinat i diferencial a la importància de la ciència a la ciutat, no? Sabeu que habitualment ens diuen que no és una competència específica municipal, però que a Barcelona sempre hem tingut clar que la ciència era una estratègia principal per aconseguir la ciutat més justa, més democràtica, més sostenible que volem ser. I ho hem fet en els darrers anys amb un impuls renovat, no? S'havien fet iniciatives en el passat, però hem fet un impuls renovat, he de dir, amb l'actual ministre d'Universitats, llavors tinent d'alcaldia, i que avui el tinent d'alcaldia, Jordi Martí, ha agafat el relleu i ha donat continuïtat amb aquest Pla de Barcelona Ciència amb la Bienal de Ciutat i Ciència, o també amb l'impuls d'aquest projecte. Com dic, m'agradaria remarcar que no estem parlant d'un projecte aïllat, sinó que estem parlant d'una estratègia de ciutat. I crec que això és un element absolutament central. És una estratègia de ciutat que té, evidentment, un component urbanístic, que l'ha explicat ja la tinenta d'alcaldia, Janet Sans, que ha estat treballant tot aquest temps en l'impuls d'aquest projecte i, per tant, no tornaré a repetir la qüestió urbanística, però sí que m'agradaria destacar que aquesta és una estratègia de ciutat també de projecció econòmica de futur i també de projecció internacional de la ciutat de Barcelona. Crec que venim de dècades anteriors on, malauradament, no, el neoliberalisme que avui posa en perill la vida en el planeta, un sistema que s'ha de canviar perquè és directament insostenible, doncs aquest sistema neoliberal ens havia abocat a deixar-nos en mans de l'especulació immobiliària o del monocultiu turístic. I aquest no és el model que necessita la ciutat de Barcelona. Aquest clarament no és un model de futur. Per això, quan vam arribar a l'Ajuntament, ràpidament vam exercir el lideratge públic, que potser no s'havia exercit en temps anteriors, i vam decidir que no volíem estar en mans de l'especulació, que tenim talent, que tenim cultura, que tenim ciència, que tenim un ecosistema universitari que és punter i referent al món i que havíem d'agafar aquestes fortaleses i posar-les al capdavant de l'economia i de la projecció internacional de la nostra ciutat. I per això els darrers anys hem accelerat aquesta aposta per la innovació, per la tecnologia, per la recerca, per la indústria i per aquesta diversificació econòmica que necessitava la ciutat. I per suposat, això també es tradueix en un exemple del moment d'expansió que viu Barcelona i amb aquesta projecció internacional, que com dic no és un fet aïllat, no? També tots aquests processos d'innovació, de transformació, han anat acompanyats també de molts reconeixements internacionals i també d'aconseguir esdeveniments importants per a la ciutat en diferents àmbits, el de l'esport, per exemple, amb la Copa Amèrica de Vela, la Capitalitat d'Arquitectura el 2026, la Bienal d'Art Contemporani Manifesta, que el Mobile World Congress, un congrés de referència i estratègic, doncs hagi decidit que Barcelona serà la seva seu permanent, que empreses punteres com Wallbox, Microsoft i, de fet, el 70% de les noves empreses tecnològiques de tot l'Estat s'instal·lin a la ciutat de Barcelona i tot això amb un atur a la baixa, amb unes xifres rècord des del, com a mínim, els darrers 15 anys i alhora
amb el màxim d'inversió social també en comparació amb qualsevol altra gran ciutat de l'Estat. Per tant, hi ha model, hi ha estratègia, crec que això enforteix molt el projecte, no? I dona també confiança en que aquest projecte no es podrà aturar perquè forma part d'una estratègia de ciutat determinada, decidida, que vol consolidar Barcelona com a capital indiscutible de ciència i de recerca, no només a Espanya, sinó al sud d'Europa. Barcelona reforça, doncs, la seva aposta econòmica per la innovació, per la tecnologia, pel coneixement i perquè el millor motor econòmic possible per a fer present el futur passa per això, per la innovació, per la cultura i per la ciència, i ho tenim molt clar. Així que jo, com a Ajuntament de Barcelona, vull agrair a totes les actors, instituts de recerca, universitats, administracions que hem sumat, no? Avui tenim aquí el president de la Generalitat, tenim a dos ministres del Govern d'Espanya. De veritat, és una enorme il·lusió, és un exemple. Jo espero que aquest projecte es converteixi en projecte de referència a la nostra ciutat, al país i al món, perquè crec que realment té tots els elements per convertir-se en un projecte exemplar, i tant de bo que això així sigui, pels seus continguts, però també per la seva capacitat de sumar, que és una cosa que necessitem moltíssim en els temps actuals. I acabo ja dient que això és un exemple, com dic, de suma, de coordinació entre institucions, però també de lideratge públic, d'institucions emprenedores, com diria Mazzucato, amb una visió de llarg termini, que també és una cosa que necessitem molt. Vivim en temps molt convulsos, amb moltes urgències, però que no ens han d'impedir mirar a mig i llarg termini. Si les administracions només mirem la immediatesa, ens equivocarem segur, perquè estem ara mateix en un moment de crisi sistèmica, en un canvi de paradigma, en aquell moment Gramscià, no?, que explicava que mentre no neix el nou món, el vell món no acaba de morir i apareixen els monstres del trumpisme, de l'extrema dreta, del negacionisme climàtic. Doncs és en aquest moment que la visió ha d'estar més clara que mai. I Barcelona ho té molt clar. Barcelona vol liderar el futur. Barcelona vol liderar l'utopia, no la distopia. I per això Barcelona, fent honor a la seva millor tradició, serà una ciutat valenta, innovadora, que des de la cooperació i el treball en xarxa liderarà aquest futur millor per als nostres fills i les nostres filles. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, des del primer moment, el Departament de Recerca i Universitats del Govern de la Generalitat ha donat total suport a la iniciativa i ha ajudat a que tot plegat sigui possible. Per aquest motiu, és un plaer que avui l'honorable senyor Joaquim Nadal, conseller de Recerca i Universitats, pugui dirigir-nos unes paraules. Endavant. Molt bon dia. Jo no he de dir gaire res. Tot el que ha de dir el govern de Catalunya respecte a aquest projecte ho dirà d'aquí una estona el president de la Generalitat de Catalunya. Deixeu-me, doncs, només comentar un aspecte del simbolisme d'aquest acte. Ja sabeu que tota pedra fa paret. Tota pedra fa paret. Si és una pedra angular, millor, perquè la pedra angular, que és la primera pedra dels edificis històrics, marca els nivells i assenyala la direcció que ha de prendre aquell edifici per pujar dret. I el que volem és que aquests tres edificis pugin bé i pugin drets. Però la suma de totes les pedres que faran aquests tres edificis no serviria per a res si no fos pel contingut que hi proposeu i perquè siguin uns centres de coneixement, de ciència, de recerca, d'intel·ligència, d'excel·lència i que, com a tals, serveixin a l'objectiu que heu fixat a l'horitzó del mercat del peix del benestar planetari, del planeta en el seu conjunt i, sobretot, dels habitants del planeta un per un, humans i no humans. Però l'objectiu és transformar un projecte innovador com aquest en una eina i un instrument. I acabo. Recerca i Universitats és el nom de la conselleria que jo represento dins el govern de Catalunya. La recerca i el sistema català de recerca i les universitats de Catalunya formen xarxa,
formen part d'un sistema, juguen a sumar totes les sinergies i situen el projecte del mercat del peix, com s'ha vist en els parlaments dels rectors de l'Autònoma i de la Universitat de Barcelona, en una frontissa del que ha de ser el futur del nostre sistema de recerca i universitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies. El govern d'Espanya també ha estat treballant per fer possible aquesta iniciativa i per això donem la paraula en aquesta ocasió a l'excel·lentíssim senyor Joan Subirats, ministre d'Universitats d'Espanya. Endavant. Bé, com ja s'ha dit, doncs el govern d'Espanya expressa tot el seu recolzament en aquesta iniciativa. La presència de la ministra de Ciència, de jo mateix, ho expressa. En el meu particular cas, com ja s'ha comentat, hi ha una trajectòria prèvia com a tinent d'alcalde de Cultura, Educació i Ciència que vaig anar seguint, diguem-ne, aquest tema amb en Jaume Casals, amb en Jaume Badia, amb l'Andreu Mas, amb en Jordi Camí, amb molts altres, amb en Francesc Subirada. I, per tant, soc molt conscient i coneixedor de la importància d'aquest projecte, no? Un projecte que el mateix govern d'Espanya, doncs, amb la seva presència aquí, ho posa de relleu, i també amb el fet de que l'acord de cocapitalitat entre diguem-ne, el govern d'Espanya i Barcelona hagi incorporat no només una dimensió cultural, com tenia inicialment, sinó també una dimensió científica. Em sembla que això expressa també el reconeixement, no?, que el govern d'Espanya fa en aquest sentit. Voldria destacar tres aspectes importants i molt ràpidament. Un, ciència, l'altre, universitat, i l'altre, ciutat, no? Ciència, jo crec que el projecte ho expressa molt bé, s'ha dit, és una mirada de la ciència amb una lògica de transferència, d'intercanvi de coneixement, de ciència ciutadana, que vol dir participació de la gent també, que, en el qual, diguem-ne, el govern d'Espanya està totalment identificat amb com expressa l'última llei de ciència o la llei que estarà en procés de tramitació, que és la llei orgànica del sistema universitari. Després, una mirada de la ciència també oberta, interdisciplinar, transdisciplinar, amb incorporació d'una dimensió cultural, artística, crec que és un element central. Si volem realment arribar a la gent, no podem només fer ciència de qualitat, sinó fer una ciència que arribi a la gent, que la gent s'incorpori en el procés també de recerca i de coneixement. Universitat, jo crec que és una expressió magnífica d'un treball interuniversitari. No? El fet que hi hagi aquí tres universitats, totes tres universitats formen part de les 31 universitats que hi ha a Espanya que estan presents a les aliances europees. Aquestes aliances europees que volen convertir, diguem-ne, com diu el projecte de la Unió Europea, a les universitats europees en un far que projecti al món els valors d'Europa. Faran una reunió aquí a Barcelona al setembre del 23, no? Totes les aliances europees, amb 400 o 500 persones de tota Europa que estaran reunides aquí per expressar aquesta idea d'universitats europees, i em sembla que aquest és un element molt important. Per tant, tot el recolzament també a tot el treball interdisciplinar de col·laboració entre universitats. I tercer, per acabar, ciutat, no? Crec que la ciutat i el coneixement és un element central. Jo crec que la idea de que les ciutats han de tenir un pla de ciència i han de tenir una relació amb les universitats i els centres de recerca que no només passi per la recollida d'escombraries o per l'aparcament, doncs com era el mercat del peix fins fa molt poc, doncs ens demostra que podem anar molt més enllà. La ciutat i la universitat tenen molt a dir. Les universitats catalanes representen prop del 2% del PIB del país, representen prop del 3% de la gent ocupada del país, i això vol dir que qualsevol inversió que es faci en universitats es multiplica per 6, això és la idea que hi ha, i que em sembla que és molt important que això segueixi. I a més, si es fa bé, no? M'ha agradat molt veure les primeres imatges dels edificis, la qualitat arquitectònica dels edificis també contribueix a que la ciutat com Barcelona mantingui, no?, l'orgull de ser una ciutat de referència també en aquest nivell. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies.
També avui comptem amb la presència de l'excel·lentíssima senyora Diana Morán, ministra de Ciència i d'Innovació d'Espanya. La convidem a pujar a l'escenari per dirigir-nos unes paraules. Endavant. Bé, m'agradaria començar dient que per a mi, per al govern d'Espanya, avui és un gran dia. Fa poc més d'una hora, 10 gestors de l'àmbit de la política, de la ciència i de l'educació, poderosa aliança, hem signat un acord important a un lloc que té un nom inspirador, a la Sala de la Reflexió. El dissenyador d'esta bella estància, Antonio Tàpies, deia que necessitem espais de silenci i de reflexió on l'art pot exercir intensament les seues funcions més nobles i útils a la ciutadania. Sense dubte, avui ho ha fet. Esta sala ha complit la seva funció i nosaltres també. Avui hem estat útils a la ciutadania, perquè som útils a la ciutadania cada vegada que posem en el centre de la nostra acció a les persones. Som útils a la ciutadania quan mirem alt, quan busquem el que ens uneix i respectem el que ens diferencia, quan superem la confrontació i apostem per la col·laboració més enllà de les nostres legítimes diferències. El canvi climàtic, les noves malalties o l'amenaça a la mateixa democràcia són reptes globals que només resoldrem si treballem junts en un esforç col·lectiu arrelat en la ciència i la innovació, en el poder de la raó al servei del progrés de les persones. Això és el que farem des de la Ciutadella del Coneixement, que, com bé s'ha explicat, serà un dels pols de biomedicina i d'estudis en altres espais de la ciència punters d'Europa. La Ciutadella del Coneixement és un compromís amb el nostre temps, una ambiciosa aliança per a ser útils a la gent, a les persones que pateixen càncer, Alzheimer o altres malalties que necessiten cura i esperança, a les generacions presents i a les futures, a les que hem de garantir un planeta habitable. Per tot això, el Govern d'Espanya i el Ministeri de Ciència i Innovació ha d'estar i estarà present a la Ciutadella del Coneixement. Sumem les capacitats del nostre Sistema Nacional de Ciència i Tecnologia a aquest ecosistema urbà d'innovació. Com ha explicat la presidenta del CSIC, Eloisa del Pino, amb el nostre buc insígnia de la recerca espanyola, que també concentrarà així el seu talent en un nou edifici d'avantguarda que serà seu de dos instituts del CSIC i d'un ampli centre de serveis científics. Amb l'impuls de la Ciutadella del Coneixement, seguirem desplegant doncs, l'esperit del Conveni de la Capitalitat Científica de Barcelona, un reconeixement que continuem acompanyant i continuem dient amb veu alta, aquest reconeixement per una ciutat que des d'Espanya està als rànquings mundials d'Europa i del món. Així acompanyem Barcelona per a ser eixa gran capital científica que avui ja és referent, com dic, nacional i internacional, també molt especialment en biomedicina. Per tant, entre tots i totes, avui així estem creant futur mentre cuidem el present. Per finalitzar, vull donar les gràcies a totes les persones que hi posin l'ànima en aquest projecte, que fan possible que la ciència faci barri, que formi part dels nostres paisatges urbans, dels nostres hàbits i que siga mereixedora de la màxima confiança i prestigi social. Per la meva banda, continuaré volcada en una missió, millorar les condicions per fer ciència al nostre país i que aquest redunde en el progrés de les persones. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Bé, i finalment escoltem el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Pere Aragonès. Autoritats, comunitat científica i universitària del país, senyores i senyors, molt bon dia a totes i a tots i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte que significa doncs, el primer pas del futur complex de recerca del mercat del peix. Sense cap mena de dubte, un acte i un compromís que ens omple d'orgull i de satisfacció perquè reafirma tot el potencial i tota l'excel·lència de Catalunya en l'àmbit de la recerca científica. Gràcies a iniciatives com les del Mercat del Peix,
Catalunya esdevé un pol de recerca i innovació de referència a escala europea. Ambiciós, capdavanter, amb capacitat tractora i amb voluntat transformadora. Ho volem afirmar amb tot l'orgull i en termes de present, perquè aquest potencial de recerca ja és una realitat. I sobretot ho podem afirmar amb tota l'ambició de seguir potenciant i alimentant un sector que és absolutament estratègic i determinant pel país, per Catalunya. Com fem avui, començant a donar forma al que seran els fonaments del nou espai de recerca al centre de Barcelona, amb 46.000 metres quadrats, més de 1.200 investigadors, una inversió de desenes de milions d'euros que neix amb l'ambició de sumar esforços per construir respostes als grans reptes globals com el canvi climàtic, pel potencial transformador, per l'ambició, per la vocació de futur. El Govern de Catalunya ha cregut des del primer moment en el projecte i s'hi ha compromès. Per això, el nostre compromís és cofinançar amb una inversió neta d'11 milions i mig d'euros al Centre de Recerca del BIS, del Barcelona Institute of Science and Technology, dedicat a la biomedicina i la medicina de precisió, i al Centre de Recerca de l'Institut de Biologia Evolutiva, dedicat a l'estudi de la biodiversitat. Serà el propi Institut Català del Sol qui s'encarregarà de la construcció de l'edifici, el Centre de Recerca i Innovació per al Benestar Planetari de la Universitat Pompeu Fabra, d'urbanitzar l'Àgora Central, les zones verdes, carrers de l'entorn, amb una inversió en aquest àmbit de 18 milions d'euros. La contribució als projectes com el Mercat del Peix són una mostra més del compromís del Govern de Catalunya de fer créixer el sistema d'investigació i recerca del nostre país. Amb aquesta voluntat també es va aprovar el mes passat, amb un amplíssim suport parlamentari, la Llei de la Ciència de Catalunya, un marc legislatiu que ens marca com a objectiu i ens dota de les eines per l'augment de la inversió pública en recerca i innovació fins a l'1% del Producte Interior Brut, per incrementar la inversió en el sistema universitari, per augmentar el nombre d'investigadors i el seu impacte, per fer créixer el finançament dels grups de recerca, també per treballar per la millora de les condicions i l'estabilitat laboral dels investigadors i investigadores. En definitiva, per consolidar el model propi de recerca, desenvolupament i innovació de Catalunya, d'excel·lència i de referència dins de la comunitat científica europea i internacional. I ho fem perquè creiem que el nostre ecosistema de recerca és un dels grans actius que tenim com a país, que ens ha de permetre treure'n pit i sentir-nos orgullosos per tot el talent que hi ha darrere, per tota la capacitat transformadora, per tota la voluntat de contribuir al progrés global de la humanitat, però també per tota la capacitat que té com a actor econòmic de crear prosperitat, de repartir-la, per tant, benestar per al conjunt de la ciutadania, com a pol d'atracció d'inversions amb valor afegit, amb capacitat per crear llocs de treball altament qualificats. Un ecosistema que continua creixent amb molta força, com veiem avui amb la posada en marxa del projecte del Mercat del Peix. Per acabar, voldria fer un breu agraïment a tothom qui està fent possible aquest ambiciós projecte. A la Universitat Pompeu Fabra, per pensar en gran i per promoure aquest projecte. A les altres universitats, la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma i a tots els centres de recerca que sumen esforços per fer-ho possible. Singularment, el Barcelona Institute of Science and Technology, l'Institut de Biologia Evolutiva, el CSIC i la Fundació Pasqual Maragall. I a tota la resta d'institucions, el Govern de l'Estat, l'Ajuntament de Barcelona, col·laboradores en el projecte. Gràcies per promoure la creació col·lectiva de coneixement i, sobretot, per posar el coneixement a disposició de la societat, per tenir la capacitat de transferir el coneixement i que es transformi en millores que tinguin un impacte positiu per la societat, pel planeta, per la pròpia ciutadania. Aquesta és i ha de ser la raó de fons del compromís amb la recerca científica: provocar una millora de la nostra societat, del nostre entorn, de la nostra forma de viure. Per tot això, moltes gràcies a tots els que feu i fareu possible aquest ambiciós projecte. Molt bon dia a tothom.
Moltes gràcies. Bé, i amb les paraules del molt honorable president Pere Aragonès, tanquem aquesta primera part de l'acte. L'esdeveniment continua, però ho farem físicament al mateix Mercat del Peix, perquè l'objectiu és que des d'ara mateix comencem a transformar tot aquest espai. Allà, us ho recordem, hi trobareu una instal·lació de l'artista en residència a la Universitat Pompeu Fabra, Martín Bonadeo. A més, en Vignesh Melwani, músic, ballarí i alumni de la UPF del Grau d'Humanitats, presentarà una peça coreogràfica preciosa feta per l'ocasió, inspirada en el benestar planetari. Donem per finalitzar aquesta primera part de l'acte. Per facilitar una sortida ordenada, demanem a les autoritats que vagin posant-se dretes i surtin per la porta de la dreta. Per on han entrat, primer ho faran les autoritats i després tota la resta d'assistents i convidats ja podran sortir per les dues portes d'accés a l'auditori. Moltíssimes gràcies. Ens veiem al solar del Mercat del Peix. Bon dia. Gràcies.